Hola, hola i benvinguts un dia més al meu canal, La Mar de Llibres, un canal on parlo sobre literatura en català. Bé, com veureu, avui estic en un nou escenari i és que per fi estic al pis nou superinstal·lada. Però és que estic super emocionada. Els que em seguiu per Instagram i per TikTok ja ho haureu vist, m'he independitzat, m'he mudat. A veure quan em dura això de fer-se gran, potser torno a casa de la meva mare, potser no. Estic molt nerviosa, estic molt emocionada i aquest raconet crec que serà el nou raconet de gravació. És el menjador, m'encanta, és super mono. I tinc uns quants llibres aquí, unes plantetes, uns altres a l'habitació i més endavant faré un bookshelf tour mentre endreço els llibres perquè de moment no hi ha cap ordre lògic, sinó en plan els vaig treure de les caixes i els vaig posar allà. I això m'agradaria fer un vídeo com endreçant els llibres, en plan on poso cada cosa, no sé què, ensenyant-vos els llibres que tinc, com els distribueixo i tot això. Avui no faré això, vull fer una ressenya i és que feia molt que no penjava res. Estan les meves companyes de pis, quina vergonya. Podeu parar de riure! Bueno, feia molt de temps que no penjava res i he dit, bueno, m'he acabat de llegir aquest llibre, que és el tercer llibre que em llegeixo aquest any, en plan super proud, però el primer que em llegeixo en català, perquè els altres dos han sigut Cròniques d'una muerte anunciada del Gabriel García Márquez, que és el segon llibre del García Márquez que llegeixo, i un altre, un manga que es diu Atelier del mag del sombrero o una cosa així, i m'ha agradat molt, però aquest ha sigut el primer llibre que m'he llegit en català de l'any. I com feia temps que no feia cap ressenya, doncs us portaré una ressenya de Musclos per sopar de Birgit van der Becke, en traducció de Marisa Presas, i bueno, és un petit plaer, com podeu veure. És el petit plaer més lleig, perdó, però és molt lleig. O sigui, ara cada cop em sembla menys lleig, però el primer cop que el vaig veure vaig pensar que era una miqueta lleig, aquesta combinació de colors. Però no passa res, el contingut m'ha agradat molt. Té un estil com molt raro, però primer us explicaré com de què va, perquè pugueu entendre com l'estil i com escriu l'autora, perquè és com una nadadoia. I jo entenc que hi hagi gent que li pugui arribar a semblar pesat. A mi en algun moment m'ha posat com nerviosa, sobretot al final, però m'ha agradat. I es tracta de que són una família que el seu pare té un alt càrrec o una cosa així, en plan que l'ascendeixen a l'empresa i preparen musclos per sopar perquè és una ocasió especial. Però aquesta ocasió especial en veritat no és una ocasió especial perquè els musclos per sopar només els fan quan hi ha una ocasió especial i ho fan el pare i la mare. I aquest és el primer cop que només els fa la mare sols. I diuen que això és el preludi del que passarà després en el llibre perquè realment sí que és una ocasió especial. La cosa és que el pare no arriba per sopar i mentre l'esperen, a poc la mare i els dos fills, o sigui la protagonista que és la narradora i el seu germà, a poc comencen a parlar del pare i comencen una petita revolució familiar, comencen a rebel·lar-se contra la tirania del pare, contra la dictadura que hi ha al pare de la família perfecta, no? I és molt interessant perquè fa una crítica molt heavy al que seria la família i dintre de la família que seria la figura masculina, la figura del pare patriarcal, el pare masclista, el pare controlador, però a la vegada aquest anhel d'aconseguir una família perfecta, no? Hi ha un moment molt interessant que diu la noia, jo és que en veritat mai he conegut a cap família de veritat com la nostra i és que no hi ha cap família que sigui de veritat perquè totes les famílies són un món i a poc vas veient què ha fet el pare durant tota la seva vida, no? Perquè el pare es veu que va venir d'una família molt humil i molt pobra, va aconseguir ascendir, no? I llavors la cosa és que odia molt a la gent com pobra o no li agrada gens que la gent humil i llavors intenta ser tot el contrari i acaba muntant-se com la seva pel·lícula de com ha de ser una família perfecta i per culpa de la seva pel·lícula de com ha de ser una família perfecta acaba que la seva família sigui com super imperfecta, super fragmentada, super trencada i que sigui una tirania on ell mana. I això, i a poc veiem com la mare i els dos germans es van animant a poc a comentar entre ells com és el pare i et va explicant històries cap enrere, cap endavant sobre com ha sigut el pare i quines coses ha fet al llarg de la seva vida, com els ha tingut mania sempre als seus fills, sempre ha desitjat més d'ells, en plan com molt mal pare, o sigui, l'acabes odiant molt, però té un estil molt raro i és que, o sigui, l'escriptora parla i quan explica una cosa torna a la darrere com la mateixa frase cap a un altre lloc i llavors torna a explicar-te les coses. I llavors és com un constant anar enrere i endavant. Entengueu el que fa? Jo que sé, està dient, vale, ara us estic explicant això perquè en aquest moment la meva mare va agafar els musclos i mentre agafava la mà em va recordar el dia que m'agafava la mà per no sé què i el pare em va fer no sé quantos i llavors comença a explicar tota una història del pare i llavors com continuant i segueix. En plan, i llavors la mare va deixar el musclo sobre la taula, per dir-ho d'una manera. En plan, no, ben bé no diu res exactament així, però perquè m'entengueu que va molt enrere i juga constantment així i és una escriptura molt seguida, molt atabalada. A veure, us llegiré algun fragment. Per exemple, de petit, el meu pare també jugava a futbol, i molt bé, per cert. Qualsevol cosa que fes la feia molt bé. Aquell dia, doncs, observava com jugaven els nens i el meu germà també jugava. Ara bé, el meu germà no és gaire bo jugant a futbol. I llavors et comença a explicar la història de jugant a futbol i llavors torna un altre cop a la sala on estan ella amb el seu germà i la seva mare. Però d'això és una escriptura super seguida, super ràpida i arriba un moment que fins i tot t'angoixa al final de sisplau, para de tornar a fer aquests flashbacks perquè necessito saber què ha passat, no? I al final angoixa una miqueta, però m'ha fet molta gràcia com escriu. És un estil que és poc
usual. Feia temps que no em trobava amb alguna cosa així o potser no me l'he trobat mai, per això m'ha fet molta gràcia, però entenc que pugui arribar a posar nerviosa perquè posa una mica nerviosa. I no sé, m'ha agradat molt, com sempre confio molt en els petits plaers, així en general sí que normalment quan en llegeixo un sé que m'agradarà i llavors tiro per lo segur, ara que estic d'exàmens i no tinc gaire temps per llegir, doncs sempre prefereixo agafar lectures més curtes, lectures que pugui acabar ràpid, que no siguin super anades d'olla i super filosòfiques, però a la vegada aquesta té molt de contingut polític, molt de contingut de dir uau, de fer-te adonar de moltes coses. Però d'això, durant aquesta època d'exàmens m'agrada llegir coses com més tipus petits plaers, en plan no em posaré a llegir clíniques sí que enmig d'exàmens perquè no dono l'abast, però aquests llibres curts o per exemple el manga que vaig llegir o bueno, la crònica de una muerte anunciada en veritat de García Márquez no vaig estudiar com en 2 dies perquè estava molt enganxada i això no ho he de fer perquè aquest llibre he tardat com potser 5 dies en llegir-me'l perquè anava llegint com molt a poc i crònica d'una muerte anunciada me'l vaig llegir com en un dia o 2 i jo en plan no podia parar i això no ho hauria de fer perquè després m'agobi i tots són plors i no sé què i no sé quantos. I bueno, això seria tot, espero que us hagi agradat, jo estic molt contenta en aquest piset i no sé, quins nervis! Jo us faré un room tour, un house tour i totes aquestes coses, un bookshelf tour. La veritat és que m'està quedant supermono, estic molt contenta i no sé, ens veiem a la propera. Adeu!